Hoy entrevistamos a Isabel Frank, mujer prolífica y polifacética. Escritora premiada y reconocida, activista comprometida en diversas causas, lesbiana visible y luchadora, amante de los animales y, sobre todo, se reivindica como mujer que quiere hacer sonreír y reflexionar a la vez. Su obra literaria es conocida por su militancia LGTB, pero también su sentido del humor. Escriure per tu és una professió, una opció o una forma d'agitació? És un ofici. És un ofici. A més, és molt curiós com defineix el diccionari professió i ofici, no? Perquè professió és remunerada i ofici no. Si ho mires per curiositat, veuràs que és molt curiós. En principi és un ofici triat. O sigui, és la forma en la que jo vull manifestar-me doncs, sentiments, idees, fins i tot revanxes, no? A partir d'aquest ofici amb el que és difícil viure. O sigui, diguem-ne, és difícil viure econòmicament, però emocionalment i moralment per mi realment és molt, molt important. És triat i molt contenta d'haver-lo triat. Sí, però jo et parlava de forma d'agitació perquè tu ets una escriptora, evidentment, però ets feminista, ets una lesbiana pública, a més, tu exerceixes la doble personalitat en aquest aspecte, i és, per tant, una agitació, és una forma d'agitació, però també aquest alter ego que tens d'alguna manera amaga alguna cosa, com és la Lola Vanguardia... No, bueno, aquí hi ha dues coses. Una forma en tot cas seria una forma més d'agitació, perquè la vida quotidiana per mi ja és la mateixa agitació, o sigui, l'únic que faig és traslladar-ho a la literatura, però en el meu tarannà quotidià l'agitació és la mateixa, és a dir, les idees són les mateixes, la visibilitat és la mateixa. Però la Lola Vanguardia t'ajuda a transgredir aquest ser una mateixa, no? D'alguna manera, o és una mateixa agitació? Però va ser un moment... Va ser transitori, allò. I va tenir tota una història, perquè quan va sortir Com Pedigrí, la idea d'aquesta novel·la... Clar, Com Pedigrí és un llibre demanat, entre cometes, no? L'editorial Legales acabava de crear-se a Barcelona i s'acabava de crear perquè hi havia dues llibreries, que eren Berkan a Madrid i Còmplices a Barcelona, que eren les primeres llibreries de temàtica LGBT, etcètera, i no tenien llibres per vendre, només podien vendre traduccions, perquè aquí no hi havia hagut una producció, veníem de 40 anys d'oscurantisme, hi havia molt poca producció, llavors van crear l'editorial per poder vendre llibres en castellà i tenien una autora d'aquí, de la ciutat, que m'havia presentat a un premi que era La sonrisa vertical, amb una novel·la mística, no sé per què diuen que és lésbica, perquè és mística, però l'altra és col·lateral. I llavors em van demanar col·laboració, jo estava jugant amb diverses idees i els va agradar la idea de Com Pedigrí, que tot anava al voltant d'un bar. Llavors, el posar un pseudònim venia pel fet que volíem fer una novel·la per entregues. El primer títol de Com Pedigrí, això ho he explicat moltes vegades, és Com Pedigrí i té un subtítol, Culebrón lésbico por entregues. Sempre faig la mateixa broma. Es va haver de retirar el subtítol perquè les llibreries no el volien. Si no el volien o no el volíem tenir en exposició perquè hi havia una paraula del subtítol que no els agradava. I sempre faig la mateixa broma que ella canta, no? No sé si era Culebrón o era Entregues, però no volien aquest subtítol. Llavors es va retirar. Però la idea sí que era fer-ho per Entregues. És a dir, era moure la gent, anar a la llibreria, com les novel·les decimonòniques, no? Que es feien també per capítols i la gent anava seguint-los, o com els col·laborats televisius que van també per capítols. Això tècnicament va ser molt difícil i finalment va sortir en llibre. Però quan hi havia aquesta idea, hi havia també la idea de posar un pseudònim que clarament es veiés que era un pseudònim. No hi ha ningú en el món que digui Lola Vanguardia. I llavors, un cop acabat el llibre, presentar l'autora. Tot es va complir, però en el moment de presentar l'autora, l'editorial em va demanar una segona part i després ja presentem a l'autora. Total, 5 anys i tota una trilogia. Però no hi va haver-hi una intenció ni d'amagar-me darrere un pseudònim, ni molt menys que no es conegués
que era yo la autora, al contrario, va a haber un momento en que ya demanava sortir, no de l'armari, porque era una vitrina, no, mucha gente ya lo sabía, pero ya tenía ganas de ser yo, no, de que se'm veiés la cara. Ya sabes, ¿no?, que en aquellos años va comenzar a correr que no te deies Lola Vanguardia, pero tampoco te deies Isabel Franc. Era como si tú fossis una entelequia, ¿no?, en la cual no es coneixia la teva veritable identidad, ¿no?, y que te dedicabas a hacer libros amb diferentes noms. Sí, no, y además, bueno, pero eso está muy bien, porque entonces vol dir que el que triomfa, si triomfa, es el libro. O sea, no triomfa el nom de la autora, sino que triomfa al contingut del llibre. Però hi ha anècdotes boníssimes, perquè a lo millor anava a sopar a casa d'unes amigues i em treien el meu propi llibre. I em diuen, tu que eres escritora, l'has llegit? I clar, jo m'havia de callar, no? Però també tenia crítiques directes molt sinceres, perquè no sabien que m'estaven en realitat criticant a mi. O sigui, va ser un període divertit, però ja es va acabar per sort. Però en aquest sentit, d'alguna manera ser visible també, o que la teva obra sigui visible, és un repte de totes les persones que escriviu, de totes les escriptores, però a més tu sempre has anat més enllà, no?, en aquesta visibilitat, sempre tens la L, el currículum, no?, i per tant aquesta visibilitat també ha marcat la teva obra. Bé, sí, perquè jo escric sobre el meu món, sobre el món que conec, no? I després t'explicaré, perquè he fet algunes tentatives d'escriure hetero, o alguna vegada m'han dit que escrigui més, que escrigui otra cosa. Tu que escrives també, per què no haces otra cosa? Això vols dir que escrigui hetero? Bueno, ja m'ho pensaré, no? Però m'ha condicionat per bé i per mal l'etiqueta. Una etiqueta que jo no he negat mai, ni la negaré, m'ha condicionat per bé i per mal. Per bé, en el sentit en què jo em sento molt orgullosa i tinc un grup de seguidores que se senten molt orgulloses de tenir una escriptora que parla d'elles, no? O grups que se senten, les Mosses d'Esquadra, que hòstia, és l'única escriptora que escriu sobre les Mosses d'Esquadra i fa broma i tal, no? Per mal, en quin sentit, com m'ha perjudicat? En el sentit que sembla que aquesta etiqueta és única. És a dir, jo faig literatura lèsbica, sí, faig literatura humorística, també, però és com si no existís per la literatura humorística, o sigui, m'he de reivindicar com a escriptora humorística. En tots els llistats d'escriptores lèsbiques del país hi surto, però m'ha costat molt i em costa molt reivindicar-me també com a escriptora d'humor. Llavors, això què passa? Que la premsa generalista i el món editorial generalista no ho considera. Aquesta escriu coses de lesbianes, com si fos una cosa que està totalment a part, i clar, evidentment sí que em perjudica. De l'últim llibre no hi ha hagut ni una sola ressenya, ni una sola ressenya en la premsa generalista. Només totes les ressenyes han sortit a la premsa LGBT, que es diu, no? I és un premi de Renzi Moix. I dius, si amb això no sortim a fora, és una mica trist, no? Però a partir d'això, jo crec que hi ha com... Podríem anar per dues bandes. Una és la necessitat de visibilitat i d'anar més enllà, és a dir, la necessitat de mostrar-nos com a lesbianes és evident que és una necessitat, però alhora és una etiqueta que queda desmarcada i emmarcada. I emmarcadíssima. Això que deies tu abans de la vitrina. Però per una altra banda és a nivell d'obra, això que tu deies, com arribar a un públic més general, perquè aquest públic més general també demana aquest tipus d'obra. És a dir, tu has fet, tu en dius una novel·la mística, era una novel·la eròtica, parles de relacions entre dones, però també parles d'altres experiències vitals. És a dir, com fer arribar aquest gran públic, també aquesta experiència, i alhora ser visible, com a lesbiana. És molt difícil, és molt difícil. L'únic llibre, diguem-ne, que ha traspassat una mica més això és el còmic Alicia en un món real, perquè és un còmic sobre el càncer de mama. Aquí és on jo t'explicava abans, aquí és on fins i tot em vaig plantejar, bueno, poso una protagonista hetero i així arribaré a més gent. Clar, això és una traïció. Jo estic explicant la meva història personal, la meva experiència personal, que prou dura va ser, que ja li puc posar el sentit de l'humor amb el que vaig per la vida, que tinc ganes de comunicar una sèrie de coses, de projectar i que això arribi a la gent i agradi,
no tinc per què trair el que ha sigut la meva experiència personal. La meva experiència personal no és una experiència d'una dona amb un marit i un fill o una filla que li ha passat això. No, és una dona que és independent, que és lesbiana i que té un grup d'amigues, una xarxa d'amigues, que són les que han estat allà en el moment. I també tinc una família que també va tenir el seu paper i que jo els estic molt, molt agraïda. No? Però no, no es tractava d'això, no es tractava de fer una cosa que no era. Llavors aquest llibre sí que va traspassar una mica més. I és curiós perquè l'han llegit moltes dones heterosexuals que s'han sentit identificades amb una dona lesbiana, que és el món al revés. Nosaltres hem hagut de sentir-nos identificades amb històries heterosexuals tota la vida, perquè no hi havia escrites, ni en el cinema, ni en el teatre, històries de lesbianes, i hem fet aquest transfer amb dones heterosexuals. No? I en aquest cas ha sigut el contrari. Però queda aquí, o sigui, no va més enllà. En el moment en què... Però en el món d'aquest Alicia, jo crec que també hi ha el tema del teu vessant humorístic, no? Com tractes el tema, com tractes el tema i com d'alguna manera també has ajudat, no? Que a sortir d'aquí sense amagar, bueno, jo crec que possiblement és com dius, no? On més visible ha estat la L o la dona lesbiana sense haver-se de reivindicar excessivament, sinó a partir d'una altra experiència, sí, no? Sí, exacte. No deixa de ser també un altre vessant teu important, que és el tema de l'humor, que com deies, també queda d'alguna manera invisibilitzat. Per mi és abans, vull dir, és abans un que l'altre. Jo sóc escriptora humorística i si algú em pregunta, tu què escrius? Escric literatura d'humor. Amb una temàtica, sí, perquè és la temàtica del meu món, perquè és el que jo visc, que és el meu entorn. No he llegit tant d'aquest senyor, però em sembla que Isaac Asimov només ha escrit sobre un tema. Però ningú li diu, és que vostè només escriu sobre aquest tema. Vostè és un escriptor de ciència-ficció, crec que és, no? O història-ficció, no sé exactament què fa. Però, vull dir, ningú li diu... I, en canvi, ningú se li acut dir que és un escriptor que està enmarcat, que no surt d'una temàtica... No! És quan és la temàtica homosexual i molt especialment quan és la temàtica lèsbica. O sigui, jo per mi és el gran tabú a trencar encara de totes les passes que hem fet a nivell social, a nivell de drets, el que està encara per trencar és aquest, perquè sembla que no, però no surt, no surt, no interessa, o no volen que interessi, o no sé, o potser la qualitat és tan dolenta que no es pot referenciar en programes de llibres més generalistes. No? Quan dic programes dic també suplements culturals i tal. En canvi, amb Alicia sí que va passar. I per què va passar? Perquè era Norma. Era editorial Norma Còmic, una editorial generalista, i també era una història de lesbianes, i també era una història humorística i també era una història sobre el càncer de mama. Però bueno, aquest és una història de relacions humanes. I hi ha hagut un altre llibre que era, doncs això, una història mística, no? o eròtica mística. Vull dir, hi ha un llibre que és No me llames cariño, que és sobre la violència de gènere. O sigui, què passa aquí? No, són llibres amb l'etiqueta L, i l'etiqueta L et coarta molt. Ara, no podran amb mi, seguiré escrivint L. De tota manera, tu parles molt d'aquests... aquesta faceta còmica teva, ets escriptor, has afirmat, no? Soc escriptora humorística abans de res. Sí. Llavors a mi, per exemple, em va sobtar molt, no? T'ho comentava, la Isabel Franca erudita, no? Que vaig descobrint precisament amb un llibre, una traducció de la Juna Barnes, de l'Almanac de les Mujeres, que també està publicat a Galès, no? Sí. I que bueno, quan el va... és una obra complexa, una traducció molt complexa, però sobretot que costa molt d'entendre, no? Sí. I si no és per la introducció que tu fas precisament i la relectura que tu fas de l'obra de la Juna Barnes, realment és molt difícil d'entendre aquest llibre. No sóc erudita, m'envolto de gent erudita, llavors xuclo, no? Xuclo de gent molt erudita, tinc molta gent erudita. Aquest llibre, ja ho poso en algun moment dels agraïments, és una feina d'equip. És a dir, és un llibre que... és un dels poquíssims llibres paròdics humorístics
que tenim en la història de la literatura lèsbica i s'havia de rescatar. El que passa és que és molt complicat perquè és molt críptic. És a dir, és un llibre que va fer la Juna Barnes de paròdia de l'entorn seu, que era el del cercle de la Natalie Barney i el saló de la Natalie Barney. Clar, ella feia una sèrie de bromes que no es poden entendre si no estaves allà dintre, no? Però és el mateix que si en el teu cercle d'amigues hi ha bromes que dius una tonteria, que tenen un referent històric perquè l'has viscut i tothom es posa a riure, no? En canvi, fas la mateixa broma fora d'allà i ningú l'entendrà perquè no hi ha aquest referent històric, no hi ha aquest precedent d'allò que va passar, que una va dir, una amiga meva, em sembla que la coneixes, la Nora Albert, no, que, no em toquis la camamilla. I clar, quan diu no em toquis la camamilla, els que saben el referent i les persones que saben el referent anterior es peten de riure. Si tu ho dius en un altre lloc, doncs, bueno, què m'estàs dient? No? I això passava amb l'almanac de les dones, que hi ha molts referents que eren, i hi ha foros internacionals parlant d'això, que no es descobreixen, o la gent especula, i llavors això va ser un treball molt intens, però molt agradable. I jo crec que és un llibre que és una petita joia, perquè té aquesta introducció que t'ajuda a entendre més el llibre. Després, a l'hora de la traducció, vam afinar-la molt perquè la gent pogués arribar, i després hi ha l'entrevista a la Michelle Coss, que és l'última persona que va entrevistar personalment a la Juna Barnes, que a més ella era jove, la Juna estava allà al Greenwich neoyorquí, que ja no sortia, no rebia ningú, i ella li va enviar un ram de flors, diu, i em vaig posar sota la finestra esperant que el ram de flors em caigués al cap, i no, no solament això, sinó que a més em va rebre, i llavors vam traduir aquesta, llavors és una joia de llibre. Què passa amb aquest llibre si s'han venut 200 exemplars? Tot això que s'ha venut és una llàstima. Vull dir, per què no, quan és un llibre... En canvi, El bosc de la nit sí que és un llibre molt conegut de la Juna. No? Tot el que és tragèdia lèsbica es ven molt més. Què passa aquí? Ha de plorar. Tinc les meves teories. Sí, digues. Jo crec que res no és gratuït. O sigui, resumint-ho, clar, què passa? Les lesbianes no existim. Sí, des de Safo, sempre dic, des de Safo fins a Martina Navratilova, quantes en coneixem, no? Bé, les que estem a dintre, algunes més, però el gran públic, la gent del carrer, no coneix lesbianes ni històries de lesbianes. Per què? Perquè s'ha tapat. El lesbianisme ha existit tota la vida, però s'ha tapat. Per una llarga història, bueno, dones que es ficaven a convents perquè era l'única possibilitat que tenien d'accedir a la cultura i probablement també de fugir del matrimoni, que eren les úniques possibilitats. Bé, va passant la vida fins que apareix un primer llibre que parla obertament, diu, jo sóc lesbiana i a mi m'agrada una dona, que és la Radcliffe Hall, amb un títol que és El pou de solitud, que dius, va ser el primer... Un drama. Per ser el primer, sortim d'un pou, estem soles, no? És a dir, jo crec que el poder patriarcal ens ha fet creure, o ens ha volgut fer creure, primer que no existíem, després que existíem com un error de la naturalesa, no? Que és una mica el que planteja la Radcliffe Hall. I després ens ha tallat el sentit de l'humor, perquè són les... Virginia Imez, que és una pallassa, diu, les dues coses que se'ns han reprimit més a les dones han sigut l'humor i el sexe. Per què? Perquè l'humor és obert i el femení sempre és tancat. No? L'humor no és femení, no se'ns ha deixat fer humor. Hem fet humor sempre en l'àmbit del privat, com en tantes altres coses. No? Però d'alguna manera se'ns ha tallat, se'ns ha fet creure que som adolescents. Als adolescents els costa molt riure's d'ells o d'elles mateixes, no? Perquè estan en un moment que no són ni criatures, tampoc són adults, els hi surten grans, tu els hi fas una broma i la prenen molt malament. Hi ha un paral·lelisme entre l'autoacceptació, la maduresa i el sentit de l'humor, i sobretot l'autosentit de l'humor. Llavors, primer se'ns ha fet creure que no existíem. Quan ja no es va poder aguantar més això, diu, val, d'acord, existiu, però la vostra relació està destinada al fracàs. Pou de solitud, El bosc de la nit, Escrit en el cos, tot, la calúmnia, o sigui, tot per rajar-te les venes. No? La literatura lèsbica s'ha de llegir amb un
paquet de Kleenex al costat. I a més se'ns ha reprimit aquesta faceta humorística. Per què? Perquè és un senyal de maduresa. Acceptar la teva pròpia condició i riure de la teva pròpia condició. Aquesta és la meva teoria. Llavors, l'humor és la teva manera de sortir d'aquest marcatge o d'aquest emmarcatge i dirigir-te a la societat en general? A banda de que el teu club de fans estiguem on som, no? Però és una forma de supervivència, és la meva forma de supervivència. I és la forma de supervivència. O sigui, si no li posem una mica d'humor a aquest món, noia, ja no cal que ens aixequem. No? I ara, últimament, jo sempre el primer que faig quan em desperto és fer clic i escoltar les notícies. No? I jo crec que ja ho deixaré perquè és que em deprimeix. No? El primer que em diuen... I llavors, si la forma de sobreviure a un món que cada vegada és més complicat, que estem en un moment històric molt complicat, jo crec que amb una baixada d'aquelles del canvi d'era, no? L'era contemporània està acabant, ara començarà la cibernètica, això és un període molt llarg i hi ha baixades molt fortes que després, evidentment, remuntarà, no sé si ho veurem nosaltres o no, però evidentment remuntarà. Però nosaltres estem en aquell fons, no? A sobre. Clar, si no saps donar-li la volta, veure el got mig ple i posar-li sentit de l'humor, és molt difícil sobreviure. És molt difícil, i més per les lesbianes que hem viscut. Primer, aquesta no existència, i després, aquesta existència dramàtica. Llavors, això s'havia de trencar. Però no sóc l'única, hi ha tot un corrent de lesbianisme humorístic en el món del còmic. Per exemple, hi ha les Bolles de Cuidado de l'Alison Bechdel, hi ha les Salides d'Emergència en el escrit gràfic, hi ha la Carme Pollina, que és una alumna meva, que també surt amb contes humorístics. Vull dir, hi ha molta cosa... Hi ha l'humor subtilíssim de la Janet Winterson, no? I també una mica la Sarah Waters, que fa aquesta novel·la històrica que ja no és tràgica. Vull dir que jo crec que sí, que hi ha un corrent bastant interessant. Hi ha també teatre humorístic, clar, molt poc conegut, tot. Hi ha la Mariel Macià, que també ha fet coses molt interessants, la Cristina Castillo també va fer una obra molt humorística. Al marge de que ens agradin més o menys, però sí que hi ha aquest corrent. Ara, queda sempre dins de això que en diuen gueto, i que no és gueto, ja entrarem, no? Però queda sempre en aquest cercle LGBT, i el que és més difícil avui per avui és que això surti a la premsa generalista, al públic general. I tant de bo sortís, tant de bo. I tant de bo sortíssim amb programes com, no sé, Pàgina 2 o... Ara el Saló de Lectura em sembla que ja no funciona, però programes d'aquest tipus, encara que siguin televisions nostres, no? O comarcals, o ja nacionals, doncs estupendo, però és molt difícil, molt, molt, molt. Tu ara parlaves d'això del gueto, no? Entrem, sortim ara una miqueta només del que és la literatura i entrem amb el tema del gueto, no? De fet, jo crec que la visibilitat, no? Sobretot la G, no? Que la L poc visible ha estat, o està sent, ha sigut precisament el que ha fet el boom, no? Que d'alguna manera, si sempre havia sigut lo gai, que és feliç, sí, no? Sí. Ha sigut més visible i més reconegut, també és veritat que d'alguna manera la sortida de l'armari o de darrere la persiana o d'on sigui, no? Doncs aquesta visibilitat ha produït precisament una sortida del propi gueto, o el trencament del propi gueto, o la saturació, no? Sí. del gueto. Hauríem de definir el gueto. Hauríem de definir, perquè jo estic segura que la gent que ha estat en guetos, no? Amb els guetos, els jueus, tu els hi dius i et diran no és el mateix, eh? I realment no és el mateix. A mi m'agrada parlar d'espais culturals propis, o sigui, quan la gent em diu però per què heu de tenir una llibreria especialitzada, per què heu de tenir un bar, per què heu de tenir... No hem de tenir, han d'existir. Han d'existir de la mateixa manera que existeix el Club d'Amigos del Pedal. No? Vull dir, no critiques, per què heu de tenir una associació perquè els que us agraden anar amb bicicleta? Bueno, perquè els iguals busquen els iguals, i les iguals busquen a les iguals també. És a dir, hi ha un trobar-te i crear aquests espais culturals propis. Que existeix una llibreria LGBT és un servei cultural. És un servei social, és a dir, tu vas a una ciutat que no coneixes i hi ha una llibreria LGTB i et serveix perquè aquella gent t'informaran de llocs on pots anar, restaurants on pots menjar, festivitats o activitats que hi hagi, per tant compleix també una funció social.
Y para que tú aniràs allá a buscar el que vols. Si yo ahora he de hacer una excursión, iré a una librería especializada en excursiones. ¿Por qué ningú, o si a mí me dona para la cosa esotérica, pues aniré a una librería? ¿Por qué ningú es fica en que hi hagi una librería esotérica? Y en cambio, a nosotros, cuando tenemos una librería LGBT, montem un gueto. ¿Qué me estás explicando? No? Claro, una serie de lleis que hi ha hagut en aquest país han ajudat a que aquesta visibilitat fosi més forta, no? I això ha fet que la gent tingui un altre concepte, perquè li han posat nom a una cosa que existia. És a dir, la primera parella que es va casar aquí a Barcelona, que consti que jo ni m'he casat ni a més sóc bastant antimatrimoni, però em sembla que aquestes lleis han d'existir, em sembla molt bé, no? La primera parella que es va casar aquí a Barcelona portaven 20 anys juntes. Però en el moment que van sortir a la televisió, van sortir a la primera plana del periòdico de Catalunya, van sortir tal, la gent del barri, o sigui, les va anomenar. I un lloc, elles m'explicaven que anaven a dinar regularment a un lloc on tota la vida les coneixia, no? Aquelles dues xiques, el dia després de casar-se, o sigui, després de fer aquesta visibilitat, l'amo va seure amb elles a la taula i els vaig dir, sabeu què? Mi hermana també. Vull dir, això és molt maco. Sí. Clar, o sigui, perdre-li la por, tot el que sigui desconegut fa por. I llavors, per perdre-li la por, doncs, ens hem de mostrar, a més, com som. O sigui, hi ha homosexuals bons, dolents, d'esquerres, de dretes, no? M'entens? Ja que mengem verdureta a la nit, o sigui, no? Ja que som més excèntrics o més excèntriques. Però si la gent no ho coneix, no ho podrà acceptar mai. Aquest és, per mi aquest és el gran repte i el gran pas que s'ha de donar, que queda per donar encara. Tornem a la literatura. Tu gairebé des dels inicis ets una persona premiada, una escriptora premiada, no? Però ara el teu darrer llibre, que a més lliga amb moltes de les coses que has anat dient, és l'elogio del happy end, no? Que és precisament el final feliç, sí. és parlat en clau d'humor, però a més de la felicitat, no? D'allò d'aquells drames que ens venien, no? D'alguna sí. manera. Però, sí. però per tu ha sigut no només l'obra, no només l'elaboració de l'obra, sinó el premi, el que ha significat un Terence Moix per tu. Una festa, clar, no, molt contenta. Molt contenta, molt contenta. Després ve aquesta segona part que dius, bueno, això tindrà més ressonància, i no la té. O sigui, després ve el desencant, però vaja, no, i és el que t'he dit abans, no ens pararem per aquest desencant que ja és de fa molt temps. Molt contenta, és un llibre que a més està agradant molt. És un llibre amb el que la gent se sent molt identificada, perquè presenta un grup de dones, bàsicament, d'un barri de Barcelona, amb diferents opcions. La que està sola i no vol tenir parella, li agrada, està més, o sigui, és una mica la parella versus l'amistat, no? I la tria d'una i de l'altra. Hi ha la família de dues dones amb una nena d'inseminació i una altra d'adoptada. Hi ha la que té un fill baró perquè el va tenir per mètodes naturals, és a dir, moltes opcions de vida. Que la gent fa que se senti molt identificada i que potser s'ha tocat poc. No? A més, està escrit en present per fer-lo més real, més proper. No? Les coses estan passant en aquell moment. Això de la parella versus l'amistat és allò del meravellós món de la pareja o... Bueno, hi ha molta paròdia aquí, hi ha molta paròdia, perquè a mi m'al·lucina aquest model que ens han venut de si no tens parella estàs sola en el món. No? O sigui, si tens un milió d'amigues, diu una amiga meva de València, diu, si tens un milió d'amigues però no tens parella, estàs sola en el món. Però si tens parella i estàs en una illa deserta, estàs acompanyada. Sí. Clar, això ens ho han venut d'una manera que dius, no pot ser, ho hem de trencar. La idea de l'amor romàntic, no? Del príncep blau, el Pretty Woman, no? Que fins i tot hi ha una referència al final. Resulta que jo pensava que amb les dones això, doncs sí, també passa, no? O sigui, volen que hi hagi, hi ha molta paròdia sobre això. I clar, passa fins al punt de
buscar l'amor, el veritable amor, a la carta. Y llavors hi ha molta paròdia de si després vols podem llegir una sèrie d'anuncis inventats d'internet, perquè o sigui, si tu no tens parella, és perquè no vols, perquè hi ha programes de televisió, per, bueno, clar, de noies soles no, però et fiques a internet, poses un perfil, busques un perfil i ja, i això m'al·lucina molt, no? Llavors hi ha també molta paròdia d'això. I una mica la idea de trencar amb un altre mite que hem de trencar, l'amor romàntic. Per què li diuen amor quan volen dir companyia, diu la protagonista. Quan estan parlant de companyia, per què li diuen amor si el que cerquem en realitat és companyia? Per què no podem crear altres models de relació que de fet els hem creat, i sobretot les dones els hem creat, sobretot les dones lesbianes, sobretot les dones feministes, et diré, els hem creat. Hem creat aquesta xarxa d'amistats que una amiga passa a ser, no és la teva parella, però passa a tenir un estatus gairebé semblant, no? O similar. L'únic que no està reconegut en papers, però bueno, hauríem d'anar per aquí. Hauríem d'anar la idea del Pax, la idea del Pax a mi m'agradava molt. El que passa és que els Pax francesos i una mica el que es va fer a Itàlia no eren... Però jo crec que paral·lelament a la llei de matrimoni hauríem d'haver lluitat per els pactes de solidaritat i convivència. No? És a dir, jo no tinc parella, però potser tinc persones a les que voldria tenir una sèrie de drets i deures amb elles, perquè de fet ja els tinc. No? Les dones, i sobretot les dones lesbianes, hem creat la figura de la ex. Qui no té una ex que és com una germana, pràcticament. No? Però de fet això també té molt a veure... Això que deies de l'amor romàntic i la construcció de o la de com destruir la solitud, no? No ets ningú si no tens parella. Exacte. Sí, però en el món heterosexual passa, sí, jo crec que cada vegada menys, també és veritat. No sé què dir-te, eh? Jo crec que no sé què dir-te. Si veus programes d'aquests de la tele, que jo me'ls empasso bastant perquè m'al·lucinen molt, és curiós, eh? No sé què dir-te, però bueno, segueix. Però jo crec que hi ha una certa... Més visibilitat també de la sexualitat femenina, no? Hi ha alguns llibres que no són bons, que triomfen i triomfen molt, no? Però en canvi, amb l'àmbit de la, bueno, la pròpia diversitat familiar de LGTB, no? És a dir, jo sempre penso que és poc diversa, és a dir, sent una forma de família no reconeguda dintre de la pròpia comunitat, no es reconeix més enllà del que seria la família, que tampoc a vegades ni és cosanguínia, no? Clar, I per tant aquesta manca de visibilitat a la pròpia diversitat també ajuda a, que, bueno, a crear aquests tòpics o a no trencar aquests tòpics que ens venen donats, a més, per... A veure, jo crec que està una mica en la discussió aquella famosa que quan la llei de matrimoni va sortir molt i va fer moltes ferides entre nosaltres mateixes, no? I mateixos de s'estan reproduint els mateixos esquemes o s'està fent una cosa diferent i alternativa. Per què el PP no li vol dir matrimoni? Però justament perquè és... a veure, a mi, digueu-li com vulgueu, però si realment s'estan reproduint les mateixes, dir, dues persones, que el cos d'una pertany a l'altra i el cos de l'altra pertany a l'una, perquè si hi ha una infidelitat la cosa va supermalament, i que a més es perpetua amb criatures que mantindran allò, no sé si hi ha molta diferència de model, però a mi m'és igual. És un model vàlid, és un model molt respectable, que no és el meu, però és un model molt vàlid. A mi el que em falta és que traiem a fora altres models que també existeixen, que també els hem creat, o que no existeixen però els podem crear, i que els reivindiquem com a forma de vida. I que, no, i que d'aquesta manera puguem no sentir-nos soles quan tenim un milió d'amigues però no tenim parella. Aquesta és la gran paradoxa, no? Jo amb l'experiència del càncer, bueno, la gent em trucava per demanar-me hora, deien, quan et fan la propera quimio? I qui tens? No, ja el tinc ple. Doncs apunta'ns per l'altre. És a dir, això va sortir d'una forma espontània. I cadascú està a casa seva i cadascú, però... o el que et deia abans, no, de relacions que establim amb persones molt properes
que no tenim cap dret ni cap deure, però que els hem establert d'una forma totalment lliure i voluntària i que no es reconeix enlloc. Suposem que tu i jo som amb grans amigues, que som grans amigues, però més encara, no? Més encara, i jo vull que tu tinguis la meva herència. No? Bueno, et deixo una casa amb hipoteca, però és igual. Per posar un exemple, no? Clar, què hauria de fer? M'hauria de casar amb tu perquè no tinguessis problemes, perquè si no et faig una jugada, perquè com el no ser, tenir cap vincle amb mi, hauries de pagar no sé quantíssims diners, a més de la hipoteca que et deixaria. Per posar-te un exemple, no? Però com això, el tema malalties, és dir, jo conec i coneixem molta gent que s'ha casat per poder dir, bueno, és que quan se'm posa malalt o quan se'm posa malalta, jo he de demanar permís a la feina quan sóc la seva parella. Pues exactament igual, una mica més obert. I després, la idea, aquella idea de la tribu, no? que és una mica que també es planteja aquí, està plantejada des de la veu d'un adolescent perquè és massa utòpica, massa. Però que jo encara hi crec, és dir, aquest conjunt, digues-li tribus, digues-li la manada, no? Gent que, digues-li les amigues, aquest conjunt que muntem i que podem donar grans alternatives, podem oferir grans alternatives al sistema social en el que estem vivint. De manera, veus, a vegades quan parles de temes transcendentals, que no deixen de ser temes molt quotidians, passes de l'humor a parlar molt seriosament. Però és que l'humor és molt seriós, eh? L'humor és molt seriós. És a dir, l'humor el que et serveix és per dir coses molt serioses i que arribin millor. No? I si no arriben, com a mínim la gent ha rigut. Això és el que dic dels meus llibres, perquè en els meus llibres hi ha coses que jo crec que són bastant transcendentals, no? I que poden fer pensar, sobretot amb aquest. Jo crec que hi ha moltes idees, hi ha molts temes suggerits, altres tocats, que dius, bueno, si algú vol, reflexionarà sobre això. La idea de l'amor romàntic realment hem de reflexionar, és molt seriós. Però clar, si ho fas seriosament, pots ferir molt més la sensibilitat. I d'aquesta manera, bueno, qui no arriba, doncs, almenys ha rigut una estona. No ho ha captat, però ha rigut una estona. Bé, què hi farem?